Hola, soc David León, de Barcelona Secreta, i soc el último hombre del gótico. O així és com em diuen els meus amics per haver nascut, crescut i sobretot sobreviscut al barri més turistificat de Barcelona. Per això avui us farem un safari per veure com era aquest barri abans de ser la zona zero del turisme a Barcelona. Per començar, en estas escaleras, que ahora, como veis, son el atuendo de les fotos. Això era bàsicament una de les places del barri, al final gòtics són tot carrerons així, les places no són grans. Hi ha unes fotos molt xules de la pandèmia, les va fer un veí d'aquí del barri, que quan va haver-hi la pandèmia venien aquí a jugar i van recuperar la plaça com a espai de joc pel barri, pels pocs mesos que això va estar buit. Y ahora visitaremos uno de los secretos mejor guardados del barrio. Es broma. La Sant Felip Neri no és un secreto ja para nadie, i el tema és que en esta plaza és el pati del Col·legi Sant Felip Neri. Sempre havien jugat aquí fins que en algun punt hi va haver tant de guiri que ara, a l'hora del pati, posen unes tanques aquí perquè els nens puguin jugar tranquils, literal. La gent local, la gent del barri, enjaulada. Això és el carrer Banys Nous. Aquesta botiga que encara està, van comprar la roba per la pel·li de Titanic, al Loro, i esto era la bodega del Jesús, de hecho, de mi mejor amigo. Ya no, claramente. Turistidato. En los últimos años el barrio ha perdido al menos el 20% de su población y hay varios estudios que indican que actualmente en el barrio gótico hay más camas destinadas al turismo que a la población local. No hi ha tants locals i me'n recordo exactament de què eren cadascú, llavors te'ls puc assenyalar. Lo primero, Frankfurt Sant Jaume todavía existe, mejor Frankfurt de la ciudad. Soruca antes era un kiosquito, Ni al Campo era el banco del barri. Esto la verdad que no me acuerdo bien qué era, pero si alguien se acuerda que nos lo diga en comentarios. El Starbucks era un Deulofeu, que era un sastre precioso, una tienda preciosa. Y del otro lado, Turrons Vicens era una botiga de fotografía, los souvenirs aquellos era una granja, i el Pans & Company era la real cadena de bocates, que era el Bocates. El que sí que vull que quedi clar una miqueta és que això no és una espècie d'oda a la nostàlgia, tampoc. Aquí els barris al final han de canviar i això ho sabem. Com podeu veure, cap dels negocis que hi ha per aquí, cap ni un, està pensat per la gent del barri. O sigui, no tot han de ser xarcuteries, però no tot poden ser heladeries tampoc. Això és el Bruci, era el Bruci, mític bar, mítics callos, del callo al canolo siciliano. ¡Malditos guiris! Vale, això és la plaça del Rei, y esto era de pequeño un poco el Magba del barrio gótico. Aquí en las escaleras nos juntábamos pues, a tomar birra, a tocar la guitarrita. A ver, no es que vaya a reivindicar yo el consumo de latas en la calle, sí que creo que un barrio sin espacios donde los jóvenes puedan sentarse a pasar el tiempo, a echar el rato sin consumir necesariamente en una terraza y gastar su dinero, no és un barrio, sinó más bien un escaparate. I fins aquí l'últim hombre del gótico. En el proper vídeo tornarem al barri per veure alguns dels locals, bars o restaurants que encara valen la pena del barri. Si us ha agradat i recordeu més coses de com era el barri abans, digueu-nos a comentaris. I recordeu, barcelonesos, torneu al gòtic, però sobretot, Barcelona, torna'ns al p*** gòtic. Malditos guiris!